En este videotutorial anem a veure com pujar una factura al servidor de l'institut i com anotar el gasto de dita factura en la comptabilitat. Per tant, entrem en la pàgina web, iniciem la nostra sessió, el nostre usuari i la nostra clau i se'n venim al menú de Junta Directiva. Així trobarem aquestes dues opcions, que és les que anem a fer. Primerament anem a pujar una factura, en aquest cas vaig a pujar una factura que és del 2017 de lo que ens costa l'apartat de correus, que en aquest cas són 63,44 euros, i per tant vinc així a pujar una factura i en el botó dret del ratolí el punxe, se m'obrirà aquest menú contextual i li dic que vull obrir l'enllaç en una nova pestanya. Per tant, se nos obrirà així el servidor de Drive de l'institut i tindrem per carpetes la relació de factures. En aquest cas anem al 2017. Venim a la carpeta de l'ordenador on tenim la factura, jo en aquest cas la tinc així seleccionada, la punxe i l'arrastre i la deixo caure dins de la carpeta del 2017 del servidor de Google Drive. En aquesta finestreta d'ací tindrem, ens anirà mostrant quin és l'estat de la pujada de la nostra factura. Ja està, en el nick verd ja el tenim pujat i per tant ara això ja ho podem tancar i ara venim a aquesta opció i anotem el gasto. Repetim el mateix procediment. Botó dret del ratolí i en l'esquerre obrir l'enllaç en una nova pestanya. I se nos obrirà la comptabilitat. Més que la comptabilitat és la relació de gastos. Jo en aquest cas ja l'he fet abans, l'he anotat, però en aquest cas vaig a repetir per a que podeu veure quin és el procediment. És posar el dia, en aquest cas és el 4 del 2 del 2017, són datos que n'hi ha en la factura, que es poden veure així, però jo és que la tinc ampliada. Ahí està la data. El concepte és l'apartat de correus del 2017, el que paguem per aquest any. L'import era 63,44 euros. Aquesta estava mal. Vull dir, la persona que l'ha pagat, en aquest cas anem a supondre que he sigut jo, i després el fitxer que hem pujat al servidor, el nom del fitxer, que en aquest cas jo el tinc així seleccionat i per a veure'l vegem que és 2017 correus.jpg. Com dia, encara que el nom està mal, és del 2017, com hem pogut veure en la imatge escanejada de la factura. Doncs bé, en aquest cas ja tindríem anotat el gasto. Vaig a posar-ho allà més amunt. I en això ja tenim comptabilitzat. Hem pujat la factura i tenim el gasto anotat. Ja està, en això hauríem acabat.